A veure, té un precedent, vale? I és que nosaltres vam fer una setmana dels usuaris, que era una setmana pensada i creada per usuaris i que anés dirigida a usuaris de la central. Llavors vam fer diverses activitats, com tallers, amb espais per creació, i al final de la setmana va culminar amb una batalla que volíem que fos barrejat entre danses urbanes, danses en general, i circ. Al final només es va donar que només hi va haver gent de circ, i a partir d'aquí va ser un experiment que va anar tan bé que la central ens va proposar d'aviam si ho volíem tornar a organitzar amb la col·laboració que fa cada any amb el Grec. I vam dir, hòstia, doncs tirem-nos a la piscina i anem a veure què passa, no? Llavors, mica en mica, doncs, el Grec ens va anar dient com havia d'anar i nosaltres vam pactar i acordar algo que ens va agradar, que va ser la primera part, la vam començar fent a la central ahir, vam fer les eliminatòries i la primera fase, i avui aquí el que veureu serà els quarts de final, les semifinals i les finals. Si és difícil organitzar batalles d'aquestes, bueno, és difícil per algú que no ho ha fet mai com nosaltres. Nosaltres fem el que bonament podem, una mica amb referència de les batalles de break o de danses urbanes. El guai aquesta vegada és que hem tingut una persona, el Javi Casado, que ell hi entén molt d'això i ens ha donat consells, ens ha guiat una miqueta per com podíem millorar el format i ser més efectius i que fos més interessant també a nivell de públic. I després sí, coordinar DJ, coordinar tota la gent que està implicada i a més, la sort que tenim, l'equip de la central, que ens ajuda molt en quant a producció i comunicació i pressupostos i tot això, però bueno, al final sí, és fer una coordinació de tothom, no? Dels participants, dels aspectes tècnics, dels aspectes més polítics i de relacions públiques a fora i els jutges, etc. És una cosa, el públic el que veurà són trobades d'artistes de diferents disciplines, sobretot escènics, ja siguin que venen del món del circ, de la dansa, del teatre o de la performance, el que sigui, que es faran trobades en format de batalla, però el que es basa és que és la improvisació. El que es valora és això, no? És el moment present, és quina capacitat tenen d'estar en escena i d'explicar-nos, de fer-nos vibrar o d'explicar-nos alguna cosa amb les seves eines, ja siguin moviments, ja siguin fer servir objectes, o la veu, o la paraula, el que sigui. A casa nostra hi ha molt de talent. La central del circ és un niu de talent. No només la central, haig de dir que el circ està repartit per diversos punts, tot i que la central, com diu el seu nom, centralitza bastant a molta gent. I sí, hi ha molt talent, hi ha molta gent que comença, que estan fent projectes que val la pena que surtin i que tinguin una alta veu, i bueno, aquí el que farem, no es presentaran projectes que han començat a la central, però sí que es veuran artistes que passen per la central i que la fan servir com a lloc, com a casa, per poder-se trobar amb altres, per poder entrenar i per poder crear.